Citats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Ja tornem a seguir una altra vegada. I què? Com estàs? Bé. Bé. És bo, això? Sí, No? sí. Cosa que m'he fixat aquests dies, perquè vaig estar fent revisió dels vídeos que portàvem i tal, perquè ja portem uns quants, m'he d'anar a tallar el pèl. Bueno, tio, però tens molta sort. És Jo crec que hi ha molts homes que voldrien tenir tants cabells com tu. Bueno, però potser sembla una mica el nàufrago. Tu ets el meu Wilson. No, però hem de buscar temps també per a aquestes cosetes. És que l'altre dia ho estava veient i deia, els últims capítols, busca't un moment, Raúl. Important, també. Sí, perquè després això ja no es pot editar. Bueno, doncs igual, tu què tal, com estàs? Jo, o sigui, m'assumo en això que dius de que s'ha de buscar temps per fer altres coses, Sí. no? Per exemple, jo penso que s'ha de buscar temps per anar al gimnàs. Sí. I per la resta crec que avui m'acolliré en el dret de no declarar. I sí, i ho deixarem així. Però amb això que has dit també molt important el tema de fer una miqueta d'activitat física, lo mínim. A mi, jo, al·lèrgia a l'esport, però sí que... Ah, jo també. Bueno, m'acosta com a mínim, sí. Una miqueta. Però bueno. Ja ho aconseguiré. Ja. Donant consells de fer esport, jo què? Bueno, anyway. Convidada d'avui. Deixem que es presenti ella mateixa, vale? Sí, me sembla perfecte. I, doncs, endavant. Bones, bon dia, soc la Laia, soc infermera especialista en atenció familiar i comunitària i actualment estic fent la tesi doctoral dins del programa de cures integrals i serveis de salut. I a part d'això, a part d'aquesta banda del doctorat, també soc infermera a la pràctica assistencial i treballo al cap de l'Eixample de Lleida, que està allà al costat de la Bacus. No Vale, sé si sí. si el coneixeu. No sé, ara no l'estic ubicant, però allà al costat de la Bacus, allà... Prop de la Bacus. Que tens Està de com una centres mica mèdics. amagat, no Ah, no sembla un cap, Però com pot si ser, entressis pot ser. per... Bueno, anyway, no? Sí. Busqueu a Google Maps. Cap Sí. d'Eixample. Sí. I a part d'això, doncs, soc professora associada a la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia d'aquí de la UDL i dono classes a l'assignatura de cures amb infermeria familiar i comunitària i dono suport també als alumnes amb el treball fi de grau. I actualment, més o menys, això, em dedico una mica més al part acadèmic, però també a la pràctica assistencial, sent infermera a la pràctica clínica. Aquestes són les meves dos vessants. A part de fer això de treballar a la pràctica assistencial, fins ara no, però fins ara treballava de dilluns a divendres al cap de l'Eixample. Ara m'han donat una beca amb un alliberament i no estic allí presencialment. Okay. I simplement el que faig és una beca del Departament de Salut que t'alliberen, te donen que se diu una intensificació, que ho han donat a 4 infermeres d'aquí de Lleida, i tu simplement et dediques a fer recerca. Dones el temps per fer recerca. Hi ha gent que fa la seva tesi doctoral i altra gent que simplement fa algun treball, algun projecte d'investigació aleatori sense fer una tesis com a tal. Ah, que guai, no ho Sí, coneixia, això. jo tampoc no en tenia ni idea. No sé si mos pots explicar una mica més, vull dir, com l'has sol·licitat, quan de durant... No, és que m'interessa quan de temps és, amb quines... Sí, o sigui, és un projecte que entra dins com un pla estratègic del Departament de Salut, que té és del 2022 al 2027, i durant aquest període han anat sortint com beques, que tu et pots presentar. Aquesta última és una beca de 2 anys i et dona una intensificació, que jo l'he tingut el 2025, i aquest 2026 també complet, el qual te permet això. Ells diguem com que donen un contracte amb una altra infermera perquè supleixi el que tu estàs fent a la teva pràctica i així et puguis centrar tu simplement en fer recerca. Que guai. Perquè ara era complicat, això de treballar i fer recerca, combinar-ho al 100% als dos era difícil. I juntament amb tot això de la recerca, estic els divendres a la unitat de suport a la recerca d'atenció primària, que està aquí com on està el cap de Rambla Ferran, doncs a la part de dalt. Donem suport a tots aquells investigadors que estan aquí a la província, que estan a Lleida, i els expliquem una miqueta en plan si els donem algun suport amb algun dubte que tenen amb la seva recerca, o tenen algun problema en publicacions, o en buscar algunes beques per fer recerca a nivell nacional o internacional, donem una mica de suport. Ah, que guai, no ho coneixia, però per Jo a tampoc, res. ni idea. O sigui, que si aconsegueixes això, si guanyes aquesta Sí. beca, com has dit que se deia, per cert? Es diu PERIS, el nom així curt, PERIS. perquè és Pla Estratègic d'Innovació en Salut, i és aquesta beca que tu et presentes el teu projecte, que jo en el meu cas vaig presentar la meva tesis, el que havia fet fins ara i el que volia fer d'ara en endavant, llavors ells et valoren
si consideren que hauries de tindre que dar alliberament per poder intensificar i fer recerca simplement. I jo em vaig presentar a través de l'Institut de Recerca d'aquí de Lleida Biomèdic, de l'IRB. I llavors a través d'ells vaig poder Perquè t'has de presentar, diguéssim, com de la mà d'una institució universitària. Sí, correcte. Sí. I és un alliberament per complet de les tasques d'infermera. Sí, per complet. En el meu cas no era el complet al 100% perquè solem donar de dilluns a dijous, però jo realment els divendres ja no feia assistencial perquè ja estava dins d'aquesta unitat de suport a la recerca. Llavors és com si fos, entre cometes, com un complet. Sí. Ells te valoren si consideren que has de fer 2 dies, 3, 4, 5, segons la... no sigui per... Miren a veure quant temps, segons el projecte, i el que t'has de dedicar, el temps... També fem com reunions a nivell de Catalunya per conèixer quins projectes s'estan realitzant a nivell d'infermeria i així, doncs, mira, doncs igual puc fer alguna col·laboració amb un altre projecte que no tenia ni idea que s'estava fent, doncs podria anar allí a fer-lo. Perquè metges també, això també ho poden tenir metges o no? En aquest cas són les d'infermeria, perquè bueno, medicina fins ara també hi ha altres beques, però infermeria encara, en el món de la recerca, encara és bastant nova. La gent s'està introduint, cada vegada hi ha més infermers que volen fer la tesis, però fins ara ens quedàvem com fer la carrera, algun màster i ja costa més. I ara cada cop més hi ha infermers que s'estan animant a fer recerca. Que guai. Sí. Està superbé. I ja no ens has explicat això, que t'han donat aquesta beca, aquest contracte, diguéssim, per fer una investigació. De què va aquesta investigació? Què és el que estàs fent? Sí. No? A veure, en un inici la meva tesi doctoral no tenia part econòmica, llavors a l'inici, a l'arrencar, va ser molt de... Estava treballant a la meva pràctica clínica, veia al CAPS pacients amb múltiples malalties cròniques, i llavors vaig pensar, igual podríem donar-li un tom amb com tractem aquests pacients i que no sigui simplement des de l'àmbit sanitari de te dono tal fàrmac, has de fer això, has de fer això, saps? Com manar-los les activitats que haguessin de fer el pacient, no? I pensar, igual també a la comunitat, també hi ha altres recursos que podem oferir amb aquests pacients i que des del món més dels centres de salut o des de l'hospital ho estem desvinculant o no ens n'adonem. Llavors vaig pensar, doncs podríem investigar conjuntament entre pacients i professionals què necessitem per millorar l'autocuidatge d'aquests pacients. Com podem millorar l'autocuidatge que no simplement sigui medicació, exercici, alimentació, com imposant. Saps? Llavors vaig fer aquesta pregunta i en base a això vaig dir, hosti, vull fer la tesi. Me vaig inscriure al programa de doctorat, vaig començar a investigar amb el meu director de tesis, el José Tomàs i una altra directora que tinc a Finlàndia, perquè tinc una codirecció, i vam anar buscant informació cap aquí, cap allà, i vam trobar un grup holandès que s'havien creat com la mateixa pregunta que nosaltres. Com podríem millorar l'autocuidatge dels pacients que no es basés sol en hospital i CAP, i ja està. Com podíem externalitzar una miqueta més. I vam col·laborar amb ells i vam fer la traducció i adaptació cultural com d'un joc de taula que es pot utilitzar des dels centres de salut, i el que fa aquest joc de taula és ajudar com al pacient a conèixer quins són els seus valors, quines són les seves capacitats, perquè a vegades un pacient diu jo voldria fer això però és que no puc perquè tinc hipertensió. Com podríem millorar aquesta cosa, no? del seu dia a dia que no està del tot equilibrada. I vam fer això. Des del nostre dia a dia vam fer entrevistes a pacients, vam començar amb una entrevista amb 43 pacients, que nosaltres no li volem dir pacients com a tal, però perquè s'entengui dient pacients, però és adults, perquè si no pacients és com que el deixes com si fos el professional i el pacient sembla que sigui una cosa inferior, i antes volem dir com adults. Sí. Amb adults vam fer 43 entrevistes a diferents adults i els vam preguntar sobre com gestionaven les seves malalties cròniques, què necessitaven del servei de salut, què necessitaven de la comunitat com de l'Ajuntament, del barri, què necessitaven, i en base a això vam veure que hi havia una diferència de gènere entre el que volien les dones i el que volien els homes. No? Vam veure que vam tindre moltes conclusions, no? Però les dones eren més proactives, sabien com autocuidar-se, on buscar, i els homes és com que esperaven rebre-ho, saps? Estaven com en una situació una mica més passiva. Llavors, després de fer aquestes entrevistes, hem realitzat diferents grups amb els pacients. Fèiem com un grup que participaven de 4 o 5 pacients, utilitzàvem el que és el que diem el joc de taula, que és això d'aquí, que aquest d'aquí és una mini adaptació que hem fet ara perquè està en producció encara amb l'empresa, i és com aquestes fitxes
No? Llavors, el que fèiem amb els pacients era els sentàvem en una taula, 4 o 5, homes, dones, vam fer diferents grups, i ells començàvem amb aquesta fitxa central que ficava, això és el que jo valoro, no? Ho ficàvem al centre, llavors per pacients distribuïem totes les altres cartes, aquestes cartes aquí que veu hexagonals, on aquí a la part principal hi diu com algun valor o una capacitat que nosaltres considerem que és important, que les persones, i aquí darrere t'explica una miqueteta el que vol dir cada carta, perquè a vegades llegint això hi ha persones que no acaben d'entendre. Llavors, cada pacient deia, pues jo considero que per cuidar la meva hipertensió és molt important tindre contacte, perquè així em reuneixo cada matí amb els meus amics, anem a caminar 10 quilòmetres i això m'ajuda a regular la meva hipertensió. O per mi el que és important és prendre les meves pròpies decisions, que puc anar al metge i puguem decidir entre ell i jo en quin punt em trobaré, quina medicació em prendré, quina dosis, si seré capaç, si no. I així creàvem com unes conversacions que també ens permetrien saber el que el pacient volia i el que necessitava de la comunitat. Llavors vam fer aquestes cartes perquè simplement ens servien com per conduir una conversa i en base a això crear com una mica com una estratègia a nivell comunitari per millorar el seu autocuidatge. Aquestes cartes les vam presentar també als grups de nutricionistes, fisios, referents de benestar emocional, infermeres, que ara hi ha aquests nous rols a nivell d'atenció primària que han aparegut fa 3 anys o així, i ells van creure que això els servia també quan ells no treballen de manera individual amb pacients. Tu no vas a un nutricionista de tu a tu i te fa una dieta al centre d'atenció primària, sinó que fa grups a nivell comunitaris, que ajunta grups de diabètics, grups d'hipertensos, grups de malalts fràgils. I en base a això ells consideraven que amb les cartes els servia molt més fàcil conduir la conversació i saber el que ells volien o el que podrien utilitzar de la comunitat, perquè a vegades és una mica fred sentar-te allí i fer sí, no, fas com una entrevista una mica freda, i amb això es permeties com analitzar i explorar nous recursos que tenies o valors o capacitats que tenies en el teu dia a dia. I això és el que hem anat creant. Que guai! A part d'això, una altra cosa que és així com també diferent, que igual moltes investigacions mèdiques són de números, d'estadístiques, de prevalències, incidències i tot això, els pacients ens demanaven també interaccionar més amb l'entorn, no que simplement anessin a tractar-se als centres d'atenció primària. I vam contactar amb el Museu Morera i el que vam fer amb ells va ser com uns tallers que segurament en un futur es podran implementar, el qual la primera part del taller era 1 hora, que donàvem un tomb pel museu i conjuntament amb algun professional sanitari, algun treballador del museu, prèviament havíem elegit algunes obres d'art que consideràvem que eren interessants per parlar sobre el tema, saps? En aquest cas sobre les malalties cròniques. Anàvem fent un tomb i llavors en grup anàvem discutint i parlant sobre les diferents, una obra d'una pintura o una escultura, i anàvem parlant. I posteriorment anàvem a dalt, dibuixaven com una silueta del seu propi cos, i amb aquell cos dibuixaven el que ells consideraven limitacions o coses fàcils del seu dia a dia. Per exemple, un que tenia una insuficiència al ronyó, pintava el ronyó i el ficava de color negre perquè considerava que allò limitava el seu dia a dia. O una altra persona que tenia l'artrosi deia és que pintava alguna cosa a nivell d'articulacions, dient és que això em limita al meu dia a dia perquè no puc anar a caminar amb les amigues. I amb això, entre professionals i pacients, s'anava creant com una conversa i es decidia el que ells podien fer. Mira, hosti, per fer això al barri hi ha una associació que està fent tallers que et poden ajudar amb l'artritis. O l'altre, hi ha una associació d'insuficients renals també que podries anar i explicar-los i veure com viuen les altres persones amb aquesta malaltia, i permetia fer com una mica de xarxa comunitària. I és això el que hem anat fent fins ara. Estem desenvolupant. Està superguai i a més, i pel comentari que has fet abans, no? Que d'alguna manera si això també es fa en grups, clar, la diferència queda també entre gèneres, no? Que les dones potser tenen més idea de puc fer això, puc fer l'altre, o més consciència de l'autocuidado, diguéssim, però clar, també la vessant dels homes, jocs com aquests i més de comunitat, de dir, anem tots a una, no serà ell sol que anirà a buscar com el... Sí, ho veies, I amb els grups que fèiem com grup, algun grup el van fer sol de dones i sol d'homes, i veies que els temes de conversa eren diferents, que sortien amb un, que sortien amb l'altre, i quan eren mixtos,
no acabaven de sortir aquests temes, saps? No se sentien prou Clar. còmodes igual, saps? Uau, això és interessant. Bueno, això me'n recordo, ahir vàrem tocar una mica aquest tema, també vàrem parlar una mica d'això, de que les dones se cuiden més, no? Vull dir, com a conversa de cafè, no, és no va ser una cosa super... I després, a més també em fa pensar en un llibre que vaig llegir ara fa poc, que se diu I els homes que un dels capítols és per què els homes no van al metge, per exemple, no? I parla d'això, de les reticències que tenen els homes a l'hora de parlar de com, o sigui, de la seva salut, de totes aquestes coses. Vull dir que, no sé, Sí, que tendeixen Ara ho he més a lligat amb delegar, això. potser indirectament, igual no ho fan conscientment, no? Però per com s'ha creat la societat i tot, pues, ells ho deleguen més. I això ens ha permès també conèixer una mica que igual quan visites amb un adult, amb una consulta, també has de veure que no a tothom li pots fer homogèniament la mateixa cura o els mateixos tractaments. Has d'individualitzar una miqueta segons el que ells consideren. Que això també d'alguna manera, clar, i va tot lligat també a com és el sistema i com és tot, però clar, per pacient, moltes vegades, jo que sé, atenció primària, tens uns 12 minuts, 15 minuts de visita, fer tot aquest exercici tan personalitzat també, ostres, costa i trobar també grups així és... Vale. Sí. I ara mateix, com l'Institut Català de la Salut està tirant una mica per l'àmbit a nivell comunitari, per això vam veure, hosti, igual aplicar això és el moment ara, d'aplicar algo diferent també, que no sigui també sol tecnologia, perquè estem en aquest món de tecnologia, intel·ligència artificial, igual molts dels pacients que tenim ara, adults, són d'edats de 65 cap a dalt, Clar. i això els té una mica superats ja, el mòbil, tot per correu, i interactuar amb això els va fer com vindre una mica a la realitat d'abans, full, paper, que m'escolten i que no estem així davant de l'ordenador, que és el que ens passa a vegades, vols escriure tota la informació que et diu i no et pots centrar en la persona. I tema de recollida de dades i això, perquè has dit que havíeu fet entrevistes a 43 adults i clar, després també feis com aquestes sessions grupals... Sí, vam recollir, això era com si fossin com uns grups focals i vam fer realment com un anàlisi qualitatiu de les dades per temàtiques del que havia anat sortint. I una mica això les temàtiques les vam agrupar una miqueta envers amb les cartes, perquè les cartes no neixen aquest grup holandès no es va inventar les cartes, va dir, aquests temes són interessants, tenen com una mica de rerefons perquè neix d'una teoria, que és la teoria de les capacitats, que és una teoria que té un premi Nobel, que llavors aquesta teoria és el que te diu que una cosa és el que tu valores i l'altra és el que tu ets capaç de fer, la capacitat que tu tens de fer alguna cosa, que a vegades és molt diferent, que vols fer moltes coses però igual no ets capaç, no tens l'economia o no tens a nivell físic o no tens a nivell mental. I és en base amb això que s'ha anat desenvolupant i hem extret les dades en base com amb aquesta teoria de les capacitats. I també vam fer una part una mica més quantitativa, que hem passat com una escala, diguem, abans i després, que és per mesurar com d'activat se diu del pacient, com motivat està per la seva autocura. Vale. És a dir, de dades teníeu com aquestes tres. Sí. I tens algun resultat així preliminar que vulguis compartir? Bueno, ara estem analitzant, estem esperant l'estadístic i encara no us puc fer cap spoiler d'adelantat. L'únic que us he pogut dir és això, el que m'he extret més de la part de les entrevistes amb els 43 pacients que hem pogut publicar-ho. Ho vam publicar l'any passat al juliol amb una revista d'alt impacte que ens va costar, però al final hem aconseguit publicar els resultats que costa. Sobre això, no? Sobre aquestes diferències de gènere. Sí, sobre les diferències de gènere, sí. Bé, i ara que ja sabem una mica, no?, com has acabat fent recerca, d'aquest contracte que tens així com tan especial i com ho has explicat la teva tesi, podem passar... Sí. Pregunta... Del precari. Tenim aquí un potet amb preguntes que li podríem fer a un doctorand, doctoranda, i a veure què haurà sortit avui. A veure què... Com va ser la teva experiència d'anar de congrés per primera vegada? Algun consell pels novatos? Vale. Primera pregunta, has anat de congrés alguna vegada? He anat. Super. Unes quantes, ara ja, després de tot el camí de la tesis, perquè ara estic al 5è any, ja estic tancant. Llavors ja he tingut l'experiència d'anar a fer una mica de difusió a nivell nacional i internacional dels primers resultats que hem tingut. I no sabria ara la primera vegada quin congrés o on va ser, però jo diria que va ser
a Pamplona, un congrés que hi ha a nivell com nacional d'investigació, que just en aquest congrés hi ha una part més de congrés de professionals sanitaris i un mini congrés a dins de doctorants, no? I allò pues, o sigui, va ser molt bona l'experiència, perquè vaig poder contactar amb altres doctorants, veure el que feien, que no ets l'únic que te trobes en aquesta situació, que a vegades és difícil compartir algú que estigui fent coses similars a tu dins de la teva àrea, però coneixes, que sé, algú a Andalusia, a Sevilla, que fan una cosa similar, no? I bé, molt bé, en plan, poder conèixer el que fan els demés, poder compartir, que és lo important, i poder difondre els resultats, el que tens, que no et quedis per tu la recerca, que és lo important de fer una tesi, de fer una bona difusió, realment. I algun consell així que els donaries a algú que ha d'anar de primeres? Que ho tinguin ben preparat, que es preparin una presentació, però que sobretot que vagin tranquils, perquè a un primer moment tu estàs molt nerviós del que diràs, el que explicaràs per si fas alguna ponència o alguna comunicació, però realment el que més saps ets tu, perquè ets tu el que has fet la teva tesi, el que te l'has treballat, el que has buscat informació, segurament d'aquella sala és el que més saps d'aquell tema. Llavors has d'anar amb confiança i de difondre la feina feta que has fet fins al moment. Jo crec que això és important també el fet de dir que l'objectiu és difondre la feina que has fet. Vull dir, no és anar que t'avaluïn el que has fet, no és que t'estiguin jutjant a tu. És a dir, bueno, vinc aquí a explicar el que jo he fet. I clar, el que tu has fet és el que dius tu, qui més ho sap ets tu. Sí. No? Llavors, si a la gent li interessa el que has fet, perfecte, i si no, doncs, no sé, que se'n vagi una altra cosa, però vull dir que no és aquest judici, que jo crec que a vegades ho vivim com si els hi semblarà bé, si no, i no és l'objectiu. Com si fos un examen o la típica ponència o cosa que fas a la universitat amb una classe que presentes un treball, no, has d'anar com, jo crec, tranquil, perquè també et donen feedback d'altres persones que tu igual estàs molt segur que ho fas d'aquesta manera, cap a aquest camí, i un altre et fa una pregunta, i llavors te fa qüestionar i dius, hosti, igual hauria d'incloure aquells altres pacients que m'està preguntant, igual te fan millorar la teva tesi, saps? No és com una crítica, normalment, perquè jo em va passar, em van fer qüestionar a l'hora de l'inici, el gènere, no era una cosa que m'estés jo qüestionant molt, saps? I amb un congrés que he anat dius, hosti, pues, algo sí que té a veure, no?, amb la meva tesi. Igual si busques cap a aquell costat, que a vegades no ho trobes perquè no ho estàs buscant. Totalment. Saps? I ho acabes buscant i dius, pues sí, és veritat. Aquest feedback que m'han donat és positiu. Jo per part meva també, o sigui, totalment d'acord amb el que esteu dient, però algo molt important, i si aneu acompanyats d'algú altre al congrés, està molt ben acompanyat, però també solta't una mica. Vull dir, si vas amb el teu grup de recerca o el que sigui, els veus sempre. Però clar, en aquell congrés hi ha gent a la qual veus en aquell moment que vas de congrés i ja està. Quan tornis, el teu grup de recerca encara estarà. Però fer contacte, a mi em costa molt, realment és com un... Ai, i si ha de venir algú que vingui, no? Però sortir jo crec que és superimportant. I aprofitar aquests moments que són 2 dies puntuals de fer xarxa, de conèixer, de... Sí, a més he de dir que aquest consell que acaba de donar en Raül és molt sincer, que quan jo vaig anar de congrés per primera vegada, el que me va dir va ser això, te'n recordes? Sí. Me va dir, sí, això, perquè... Bueno, jo he de dir que ara, per exemple, jo lligaria molt d'aquestes coses perquè, tant el fet d'anar preparat com això que dius de parlar amb més gent i tal, però després ara dic una cosa que a mi me preocupa, per exemple, i ho saps, és que ara estava pensant, ara quan has començat a dir això, m'ha vingut aquest record d'una conversa de WhatsApp abans d'anar-me'n, de dir-te, és que estic molt nerviosa perquè no sé què m'he de posar. Del dia. És veritat. No? Llavors, clar, i jo crec que amb això, per exemple, potser no és un consell tan profund com el que heu donat vosaltres, no? Però jo diria que la idea és intentar anar el més arreglat o polit possible, però dins un estil propi. Sí. Per això jo diria, com a consell, no sé si un consell, però si a algú li preocupa el mateix que me preocupa a mi, que és que m'he de posar... Relaxat. Seria això. I és que el primer... clar, és que una mica Quadro va ser el primer congrés, va ser un congrés internacional, i clar, jo arribo allà, era estiu, jo amb les meves bermudetes, la meva samarreta de màniga curta, amb un Pokémon aquí per dir alguna cosa, no? Arribo allà, la gent arreglada, amb camisa... Amb l'americana. Què pinto aquí? Sortit del col·le, clar,
cosetes. Sí. Perquè, clar, Desubicat per part meva, però bueno. no, però perquè, clar, jo crec que això també, vull dir, si te sents vestit super diferent, Costa més interactuar, potser. clar, te sents com de dir, vull dir, és que aquí no Que estic soc estrany, no? Clar, i no estic encaixant aquí. Però també pens que ara, per exemple, vestit de tipus americana, corbata i això és una cosa que pens que tampoc te sents còmode vestint així, no? Llavors, has trobat que dius, bueno, jo me veig bé, me sent segur també, perquè, vulguis o no, no riguis, que la roba i l'aspecte físic, a un moment en què saps que t'ha de mirar gent, Sí, és important, perquè dona surts davant de parlar molta gent, allí davant de tothom, Per i també t'has de sentir amb el tema i amb tu, Exacte. Sí, jo pregunta, ja ho deixaria per jo aquí. crec que sí, donada acabada la pregunta del precari, Ve la meva secció preferida, Sí. que és qui ve citats. regal de ciència. Aleshores, Laia, has portat alguna cosa? I tant, un regalet, que ja us Toma. he fet una mica de spoiler, Vale. però us porto un per vosaltres. Un per vosaltres. Vale. El de català i espanyol encara no està, però us l'he portat en anglès. Perfecte. Avui en dia crec que tothom parlem anglès. Aquí teniu una miqueta Bueno, el Raül, a part, a més, ens anirà superbé perquè el Raül ara està superposat amb l'anglès, sí o no? Ens anirà superbé per practicar, a que sí? Ens posarem juntats i anirem... Traduint cartes. Llavors, he pensat una miqueteta com podríeu utilitzar vosaltres això, per exemple, amb algun dia, amb algun podcast, amb algun altre invitat. Vale. Pensat d'alguna manera. Llavors, o sigui, podria ser com per trencar el gel a l'inici de tot, no? Perquè cada invitat, doncs, li col·loqueu aquesta carta aquí al mig, li ensenyeu totes les cartes i que ell tria alguna perquè consideri un repte o una fortalesa per la seva recerca. Vale? He pensat, pot ser d'aquesta manera. Per introduir el tema d'algun capítol, no? De també que la persona que vingui pues, esculli la carta de que el seu projecte que aporta a la comunitat o a nivell mundial, que ens aporta. I l'altre, com per tancar un episodi, no? Que l'invitat doncs, triï la carta que expressi què espera que farà el seu futur de camp amb aquest món de recerca que està fent, no? En plan, per crear una mica de dinàmiques entre entrevistat, o si algun dia porteu més d'un entrevistat que puguin interaccionar entre ells, que ho puguin interactuar. Ara que us he explicat és una mica abstracte a vegades d'entendre, però després quan llegiu les instruccions i algun dia podeu practicar entre vosaltres, trobareu el fil. Està molt bé. Que guai. A part, a més, ara no sé, també estava pensant que, clar, com que la frase inicial aquesta és el que jo estic valorant o el que jo dono valor, no? Pensava de dir, bueno, aquests dies que estàs com tant de dir és que estic fatal, és que no sé què, no, de dir, vinga, anem a veure què és el que valoram de la tesi, no? Anem a veure quines coses bones, perquè la tesi té moltes coses. Ara, per exemple, el fet de tenir xarxa. Aquí, que tenim un grup, que tenim gent, és una cosa que jo valoro molt. Pues, bueno, és una cosa que podria posar i la veus i dius, mira, això que... Sí, hi ha la carta de tenir contacte amb altres persones, és important. Totalment, perquè després també, clar, les cartes que hi ha se poden com extrapolar bastant a altres temàtiques. Al final no és una temàtica tancada que simplement sigui... Sí, en plan, en el nostre cas, com el que han fet és provar-ho amb persones amb múltiples malalties cròniques, hem afegit alguna carta, però que hem vist que es pot extrapolar a nivell d'adolescents igual a un institut o amb el que sigui. El que hem fet algun canvi és perquè els holandesos igual tenen una cultura, nosaltres tenim una altra, hem afegit alguna fitxa de família, amics, que és important, que per ells és això, algo secundari, que no la tenien, aquesta carta, saps? I hem afegit algunes que creiem que al nostre context, després d'investigar tant amb pacients com amb professionals, hem vist que és important i les hem afegit. Aquí no estan, però es poden aplicar igualment al nostre context. El que té de bo és que hi ha aquestes cartes, que és com la carta blanca, que és per si alguien tiene otra idea, la pot aportar aquí. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies. A vosaltres. I a més això és com primícia d'alguna manera, no? Sí, hi ha molts jocs. No. Que guai, pues moltíssimes gràcies. A vosaltres. Guai. Un aplaudiment. Un aplaudiment. Fins aquí acomiadem el capítol d'avui. Moltes gràcies, Laia, per tot, pel joc, per explicar-nos la teva recerca, per la tasca que fas, també a nivell de societat. Exacte. Per dedicar-nos el teu temps. Sí. I això, ja està. Fins aquí, fins al proper episodi. I ja està, ens despedim. A passeig siau! A passeig siau! Ole!